que hi haurà uns acords amb la federació perquè utilitzin aquesta instal·lació per un programa de tecnificació de rugbi. És a dir, sí que com a centre global en aquesta primera fase no hi serà, no vol dir que no hi sigui en fases més avançades, però ara per ara el que sí que volem és que sigui un equipament que aculli un programa ARC, per entendre'ns, d'alt rendiment de rugbi i per tant s'utilitzin X hores per tecnificar rugbi a través, evidentment, de la federació. El que hem de fer primer és tirar endavant el projecte d'atletisme i el projecte segon camp de rugbi. A partir d'aquí estem oberts, lògicament, a qualsevol tecnificació que la Secretaria General de l'Esport compti amb Sant Cugat i nosaltres estem oberts. Torno a repetir el que he repetit des del primer dia que vaig accedir al càrrec. La meva responsabilitat és que els santcugatencs gaudeixin de l'esport amb màxima qualitat. Si els compliments són favorables a Sant Cugat i als santcugatencs, no hi ha aquest tipus de problema perquè així es faci.